Molt bon dia. Avui l'autora, modèstia a part, es diu Rosa Vendrell. Suposo que la coneixeu. Us llegiré un fragment d'una aventura viscuda a Algèria. Sabeu que he estat 15 vegades a Algèria i vaig escriure un llibre de viatges que es diu Algèria sense pors i vaig escriure una aventura que es va publicar el 3 de 8. Fa uns anys, el 2009. He conegut una dona singular i he viscut amb ella una sessió de risoteràpia familiar. Li han extirpat 2 pedres del ronyó com 2 caniques i me les mostra orgullosa. Amb el seu do per fer riure, ha esvalotat les companyes d'habitació i les infermeres de l'hospital. La Saïda parla del dolor dels darrers anys i la felicitat que sent ara, però reconeix que estava morta de por quan va entrar al quiròfan. Viu a Blida, ciutat del nord d'Algèria, i és professora de francès. Quan era jove, va anar a Anglaterra i Turquia, però ara ho té difícil d'aconseguir el visat. Petitona i bellugadissa. L'he coneguda gràcies a la Fusia, amb qui he compartit taxi des de Tiert, que diuen, a 300 quilòmetres al sud. La Fusia és enginyera autònoma, viu a Tieret i ha viatjat a Blida per acompanyar la seva germana a l'hospital Fran Fanon, on li estirparan un pit per intentar curar el càncer detectat. El Shakir, el fill, treballa com a traductor per una empresa espanyola ubicada a la frontera amb el Marroc i ha demanat 5 dies de vacances per estar amb la mare a l'hospital. Un nebot de la família arriba a casa, amb crosses! M'expliquen que avui ha tingut un petit accident de moto. Quina família! La Saïda m'explica la seva vida. En tot hi ha un abans i un després de la vesícula. I totes riem. Escoltem iuius, ja sabeu allò, iu! Un casament al pis de dalt, una furgoneta davant la nostra finestra i 4 músics comencen a tocar a dins la furgoneta. La nòvia surt de casa i comença el cortège, la desfilada de cotxes fent sonar el clàxon. Ara entra un camió immens carregat de farina. És que estem dintre del recinte d'una fàbrica de farina. Tot plegat sembla una pel·lícula d'Almodóvar. La Saïda voldria escriure la seva experiència amb el dolor i com afrontar-lo. Jo li aconsello que a més hi posi el seu sentit de l'humor. El títol, Miss Vesícula. La dona amb càncer de pit, a punt d'entrar al quiròfan, ha passat la tarda rient i fins i tot ha oblidat el que li faran demà. Publicat el 3 de 8, el 31 de juliol del 2009, per vosaltres. I per totes les amistats que tinc a Algèria, algunes d'elles viuen a València i a Girona, altres llocs, doncs, i per tota la gent que em segueix a les xarxes, el iuiu de la meva manera. Mua!